Iniciem des de Balasana, la postura del nen, amb braços estirats i sentint com s'estira l'esquena. Des d'aquí a l'inhalar basculem endavant, cobra, exhalant tornem endarrere cap a Balasana. I anem realitzant aquest moviment al ritme de la nostra respiració. Ja ens quedarem en la cobra i des d'aquí apuntalant dits dels peus a Adho Mukha. I inhalem, amb genolls a terra, aixecant el cap, arquegem l'esquena, exhalant tornem a pujar a Adho Mukha. I inhalant genolls a terra, exhalant a Adho Mukha. Des d'Adho Mukha avançarem amb les mans cap als peus i agafarem darrere les cames, allà on arribem, amb les cames estirades mantenint el cos, el tronc flexionat endavant en Uttanasana. Suaument anirem arrodonint, incorporant l'esquena i quan recuperi la seva posició vertical realitzarem una breu seqüència entrellaçant les mans, les portem darrere el cap, colzes oberts, i inhalem i a l'exhalar tronc endavant fins que l'esquena quedi paral·lela al terra. I inhalant pugem i exhalant baixarem de costat cap a la dreta, lateralment. I inhalant tornem al centre i exhalant cap a l'esquerra. I inhalant centre i exhalant tornarem endavant, però ara baixant una mica més fins on arribem. Deixem caure el tronc. I inhalant amunt, i amb l'esquena vertical, exhalant torsió cap al costat dret, colzes oberts. I inhalant al centre, exhalant esquerra. I inhalant tornem al centre, i exhalant tancant colzes amb el pes dels braços deixem que s'estirin les cervicals, sense fer força. Anirem deixant braços als costats i amb peus junts realitzarem un equilibri, Vriksasana, la postura de l'arbre, agafant primer el peu dret, planta del peu contra la cuixa, ha de pressionar per no relliscar i mantenim les mans juntes davant de l'esternó o, si ho preferim, estirem braços amunt. Recordant que sempre al treballar l'equilibri mirem cap a un punt fixe, això ens ajudarà i també d'aquesta manera treballem la concentració. Canviem ara el peu esquerre contra la cuixa dreta i després mantenim les mans, ja sigui davant de l'esternó o estirant braços amunt. Desfem baixant el peu a terra i amb peus junts, els braços estirats endavant, alineats amb les espatlles, anem flexionant cames per baixar cap al terra. Si cal deixem les mans a terra, si arribem directament, seiem i amb cames flexionades les abracem, enganxem el tronc a les cuixes i anirem avançant amb els talons, estirant les cames, sempre que puguem mantenir la força amb els braços i ajuntar el tronc amb les cuixes.
Alliberarem les cames. Anirem portant les mans darrere, palmells a terra, plantes dels peus a terra, separant els peus l'amplada dels malucs. Elevem la pelvis, cap a la postura de la taula. Si el coll i les cervicals estan còmodes, podem deixar el cap endarrere. Si no, mantenim el cap, la mirada endavant. Seurem de nou a terra i ens mantindrem en una posició, sigui cames creuades, inclús una cadira o sobre els genolls, una posició amb esquena recta en la que, tancant els ulls, puguem observar per uns instants la respiració. Posem tota la nostra atenció en sentir la inhalació i l'exhalació a través del nas. I observem com una acció tan senzilla com escoltar la nostra respiració ens reconnecta.